I acabam a Campos, perquè un jove campaner s'ha proclamat campió del món de l'Open Masters de Darts Electrònics a Las Vegas, Estats Units. Una afició que començà fa 15 anys dins un bar, la lluita recorre el món per participar en diferents tornejos. El campió fou rebut pels veïnats del poble en tots els honors. Familiars, amics, coneguts i autoritats van donar l'enhorabona a Toni Alzines, flamant campió del món del torneig de mestres de darts de Las Vegas. La seva sorpresa per la rebuda fou majúscula i no ha mancat la recepció oficial a l'Ajuntament i el lliurament d'una placa commemorativa. El campió es va emocionar. Va ser massa perquè no m'esperava res de tot això, perquè no m'esperava. I va ser una cosa que m'ha agradat molt, o que encara no m'ho sortien les paraules per dir-ho, perquè en aquest moment no surt. L'afició d'Antoni va començar quan era molt jove a un bar on solia prendre el cafè. Amb el temps, es va convertir en el malson de tots els jugadors de Campos, que no volien competir amb ell. El jugador va anar passant etapes fins a arribar a Las Vegas. Ara ja es marca nous reptes. La meta és arribar a l'home d'alt a la diana convencional, que és la diana de tota la vida, o sigui, hi ha en les puntes de ferro, que jo, això és el màxim i no és pels premis, els premis són 20 vegades més o 50 del que hi ha aquí de sap, però és que ja m'agradaria arribar. 15 anys després d'agafar els primers darts, Toni ja juga amb un sponsor japonès de darts i viatja arreu del planeta.